s'haurien trobat al voltant d'una mateixa taula. Els ajuntaments representen la base de la piràmide de la societat política i no sempre són reconeguts pel seu paper fonamental en la contribució, ben segur, a formar aquesta societat catalana i, pel que ens concerneix aquí en aquesta Universitat Catalana d'Estiu, a també treballar al si de l'imaginari, però també d'unes realitats futures dels països catalans. Doncs com els ajuntaments poden acompanyar, anticipar i preparar el futur del procés a Catalunya? Aquesta pregunta serà directament lligada, ben segur, al representant d'un municipi de Catalunya, el municipi de Girona. Aquests municipis són clau i han estat clau ja en l'inici d'aquest procés. Recordem que ara fa 5 anys es van iniciar les primeres consultes i precisament aquestes consultes van sorgir a partir dels ajuntaments. 553 municipis van fer consultes sobre la independència i suposo que aquest procés no seria aquest que és si no hi hagués hagut aquestes consultes prèvies. L'Ajuntament és també el primer graó de l'estructura, és també el lloc de proximitat, és l'intermediari entre la societat civil i les altres institucions polítiques. Els Països Catalans consten de 1.823 municipis. Andorra, amb 7 parròquies, Catalunya Nord, 226 municipis i excloent 28 municipis occitans, 198 municipis lligats a la història i a la cultura catalanes. Ses Illes, 66, 53 a Mallorca, 7 a Menorca, 5 a Eivissa i Formentera. L'Alguer, el País Valencià, 542 municipis, la Franja, 62 municipis i Catalunya, estricta, amb 947 municipis. Tots aquests territoris tenen un procés diferent. Per tant, no tots no podran contestar a la mateixa pregunta, però per iniciar aquest debat, potser Carles Puigdemont, l'alcalde de Girona, ens parlarà de la preparació, les dificultats, les esperances d'aquest procés a través d'un municipi a Catalunya. Bé, molt bon dia a tots i a totes. Una salutació molt especial a tots els col·legues que m'acompanyen aquí a la taula. És un plaer poder estar a la seva companyia. Moltes gràcies també a les entitats organitzadores d'aquesta taula rodona, a tots vostès, per la seva presència aquí. Òbviament, quan un alcalde parla, parla només i estrictament només de la seva realitat municipal. És impossible que un alcalde, fins i tot sent del mateix país, fins i tot sent del mateix partit polític, o si m'ho permeteu, fins i tot sent de la mateixa comarca, pugui arrogar-se la representació del que pensi un altre alcalde. I això em sembla que ho tenim tots clars aquí, perquè justament ens toca practicar-ho cada dia, això. Per tant, el que jo diré és la meva visió, és la visió que em representa a mi, a la gent que jo represento directament, però que em sembla que en gran part té molts punts de contacte amb allò que compartim amb altres col·legues en diferents àmbits en els quals coincidim en el projecte i en el procés que ens convida avui aquí. No és cap secret, ho deia ara en Pere Manzanares, que l'origen, o que en tot cas en l'origen del procés cap a la consulta, el món local no només hi és present, sinó que és un actor i és un col·laborador indispensable. Ho ha estat, ho és i ho serà. És a l'avantguarda d'aquest moviment i probablement no s'explicaria l'arrelament social que té aquest moviment, la transversalitat que té i la credibilitat que té si no comptés amb un actiu indispensable que és la seva proximitat a la gent i aquesta proximitat només s'aconsegueix a través del món local en el Principat. Hem estat a l'avantguarda ajudant a fer possible
accions de les entitats ciutadanes dels nostres municipis que ens han demanat ajuda per fomentar el dret a decidir, en forma de consulta, en forma d'actes públics, etc. Hem estat també fent part d'aquelles iniciatives en forma de taules ciutadanes, pactes locals pel dret a decidir, que han concitat la unió de molta gent d'orígens molt diversos a l'entorn d'aquesta mateixa idea, en la qual detectem com a alcaldes que hi ha un amplíssim consens a les nostres viles i municipis, el dret a decidir, més enllà de les opcions que cadascú després defensi en l'exercici d'aquest dret a decidir. Per tant, som un molt bon termòmetre per determinar quin és el grau de consens que hi ha a l'entorn d'aquesta idea. Òbviament, hem dut als nostres plenaris municipals de la immensa majoria de municipis de Catalunya acords de suport a les decisions que ha pres el Parlament de Catalunya, de suport que s'han pres a altres institucions en la línia d'exercir el dret a poder decidir, i alguns ajuntaments, és el cas de Girona, hem aprovat també a través del ple municipal la nostra adhesió a entitats com l'Associació de Municipis per la Independència. Tot això ho hem fet per diverses raons. La primera, perquè hi ha hagut una demanda explícita, política i social en aquest sentit, majoritària. La segona és perquè la gent ens demana que en aquest punt no mirem cap a un altre costat, que ens involucrem, que hi formem part, preservant sempre uns actius que qualsevol municipi ha de preservar, que és la convivència, la cohesió, el respecte democràtic absolutament per totes les opcions, totes, emparant en un debat de naturalesa radicalment democràtica la necessitat de resoldre un conflicte, un contenciós, una disputa, digueu-li com vulgueu, que tenim plantejada en la forma com els catalans veiem la nostra relació amb el conjunt de l'Estat. En aquest sentit, la credibilitat d'una institució que en temps de descrèdit de la política, en temps de descrèdit de les institucions en general, és la que probablement conserva més actius en aquest sentit, és un paper molt, molt determinant. I som conscients d'aquest pes, som conscients d'aquest rol. Per tant, allò que entreguem a la societat, allò que entreguem als nostres veïns, ha de ser molt ben fet, ha d'estar molt contrastat, ha de ser molt rigorós, s'ha d'explicar molt bé, perquè els veïns et demanen sempre, i fan bé de fer-ho, les raons per les quals pren certes decisions. I en aquest moment que el país està confrontat a una decisió històrica, el món local, que en els períodes històrics de Catalunya sempre ha estat determinant, ara ho ha de continuar sent. És obvi que això fa créixer moltes tensions, que fa créixer moltes pressions, que fa créixer alguns interrogants, davant de les quals cosa els alcaldes i els nostres regidors hem de saber donar respostes. Ho intentem fer, crec que ho fem raonablement bé, crec que hem preservat aquestes línies vermelles que us deia, crec que aquest és un debat que, almenys pel que fa als municipis, s'està expressant en termes molt, molt, molt civilitzats i molt cívics, on es poden produir discrepàncies d'opinió, com no podia ser d'una altra manera, i que els representants de tots els ciutadans procurem canalitzar adequadament a través del plenari, i que això és la garantia que aquest sigui un procés que acabi bé. Ha començat molt bé, està continuant molt bé i acabarà molt bé si no ens desviem d'aquestes línies mestres que han permès que avui un amplíssim gruix de la gent a la qual governem, gent molt diversa, d'orígens molt diversos i d'opinions molt diverses, aquest amplíssim gruix de gent se senti implicada, no només cridada, sinó implicada en l'exercici del dret a decidir lliurement com volem tenir les relacions amb el nostre entorn. Aquesta és una mica la visió que veiem. Òbviament, hi ha hagut molts problemes, hem rebut atacs de tota mena. Nosaltres se'ns ha mirat de confrontar la legitimitat de servir els nostres ciutadans amb allò que li toca fer a un ajuntament. Hem hagut de respondre en algun cas, en algun contenciós jurídic, probablement en puguin venir més perquè els advocats de l'Estat doncs, treballen en aquesta línia, però en qualsevol cas allò que fem tot és emparat, no només per la legalitat, sinó per la legitimitat democràtica, pel mandat ciutadà i per un òrgan que té molta importància, que és el ple municipal. Només per acabar, vull recordar que la decisió
per adherir-se a qualsevol entitat, per exemple, l'Associació Catalana de Municipis per la Independència, és un acord que l'ha de prendre el ple municipal per majoria absoluta. I que en aquests moments hi ha més de 600 entitats locals de Catalunya que estan adherides a l'Associació de Municipis per la Independència. Vol dir, per tant, que hi ha hagut més de 600 plens municipals que els representants democràtics del poble han decidit democràticament adherir-s'hi. Això té una fortalesa que en els països més avançats del món, i jo crec que els països que tenen llarga tradició de democràcia municipal poden entendre el valor que té això. Això no és una proclama, diguem-ne, a l'aire. Això és una proclama, una decisió molt compromesa, arrelada en el sentiment de l'immensa majoria dels municipis de Catalunya, perquè això ja és així. Això no és una estimació d'un estudi, això no és una estadística, això és una realitat contrastable. I tots aquests documents d'adhesió del ple han estat enviats degudament als representants de l'Estat espanyol, com pertoca, i en el seu moment ningú, almenys no és el cas de Girona, ens va dir que havien pres un acord que no podíem prendre. Gràcies. Bé. Gràcies. Ben lluny del dret a decidir, un altre territori, el País Valencià. Quina visió des del País Valencià sobre aquest procés a Catalunya? Què en podeu esperar? I potser per iniciar la presentació, una visió sintètica del vostre territori. Antoni Francesc, batlle, alcalde d'Alcoi. Bé, moltes gràcies. Com bé dius, ben lluny d'aquest procés, perquè és cert que al País Valencià el debat en aquests moments no es troba en si som una nació o som una nacionalitat, sinó més bé si som una comunitat autònoma o una comunitat de veïns. Perquè el procés de construcció nacional que hem patit a les últimes dècades de pèrdua de la nostra identitat, de pèrdua dels instruments bàsics d'autogovern, ha sigut molt gran. Nacional d'un projecte davant del problema era País Valencià per a aquest procés de construcció, de reconstrucció nacional, necessitem a Catalunya. No imaginem un espai que puguem compartir on no estigui a Catalunya. I des d'aquest punt de vista, és cert que al País Valencià n'hi ha diferents postures, n'hi ha una pluralitat com a tots els països, i n'hi ha diguem, l'opinió nacional espanyolista que no vol
la divisió de l'estat espanyol. Per a banda, és que volem construir un projecte propi, un projecte per als valencians, és que volem recuperar la nostra identitat, és que volem recuperar les nostres eines i els nostres instruments d'autogovern i volem caminar cap a un projecte nacional, necessitem anar de la mà de Catalunya. I, lamentablement, durant aquests 20 anys, les institucions valencianes han estat d'esquenes a Catalunya. I hi ha una esperança d'ací uns mesos, hi ha un canvi de govern al País Valencià, que les relacions entre el País Valencià i Catalunya canviïn. Mirar-se de cara, que puguem treballar conjuntament, que puguem anar més enllà de ser un espai lingüístic i cultural, que les relacions econòmiques siguin més estretes, siguin més profundes, que les relacions socials, que les relacions de tot tipus entre Catalunya i el País Valencià puguen ajudar-nos també als valencians a aquest procés de construcció. Per això, ja dia, des del punt de vista egoista dels valencians, volem que aquest treball conjunt, que aquesta col·laboració pugui desenvolupar-se a partir, perquè ara en aquests moments és impossible i ahir mateix ja teníem proves de quina és la visió que es té de Catalunya des del govern i des dels responsables del Partit Popular al País Valencià, però sí que un canvi de govern pugui ajudar a recuperar aquesta relació que hem de mantenir els dos països. Bé, gràcies. Una altra visió des d'un altre territori també on hi ha moltes tensions. Potser que allà la lluita passa de tot primer per el manteniment de la Josep Anton Xauvell, alcalde del Campell, a la comarca de la Llitera. La vostra visió. Bé, molt bon dia a tothom. Sí, és cert, a la Franja hem patit una agressió directa a la llengua, una cosa que era anunciada perquè l'anterior llei de llengües que es va aprovar pel govern socialista amb l'ajuda de la Junta Aragonesista reconeixia que la llengua de la Franja era la llengua catalana. Sí que era una llei una mica tèbia, però era un pas endavant i un reconeixement explícit de la catalanitat de la llengua. I jo he estat a la intervenció, o sigui, a l'aprovació de la llei, i la intervenció de la representant del partit aragonès va ser molt dura, deixant veure què passaria si ells en un moment donat tenien el govern de la comunitat. Així va ser, han fet govern PP-PAR i el PAR va imposar al PP la destrucció de tot, diguéssim, del nom de la llengua, del que s'havia aprovat abans, i s'ha aprovat una cosa que no tenia cap ni peus, que és l'acrònim La Pau, que vol dir llengua aragonesa pròpia d'Aragon Oriental, que és una aberració. Pugui dir-li el nom que vulgui a la llengua. Això és una autèntica aberració i jo vaig ser el primer que em vaig manifestar en contra d'aquesta això, em van seguir tots els alcaldes, vam fer una segona declaració de Mequinensa on se reconeixia que la llengua catalana parlada a la Franja, la llengua que es parlava a la Franja era la llengua catalana, i de moment això està parat, no ho han pogut tirar endavant. No ho han tirat endavant perquè, com dic, és impossible de desenvolupar una llei que no té, que haurien de fer una gramàtica per cada poble, i això és una aberració que no té ni cap ni peus. De l'altre costat, la independència de Catalunya. La independència de Catalunya és un procés que nosaltres, com dic, a vegades veiem els toros des de la barrera. Nosaltres ni participem ni participarem, perquè és impossible. Com la veiem? Doncs també, com ha dit el representant del País Valencià, amb una mica de preocupació. Per què preocupació? Perquè nosaltres sí que tenim una estreta relació
una simbiosi total amb Lleida. Jo parlo per la comarca meva, per la comarca de Llitera i el Baix Cinca. Estem lligats comercialment totalment a Lleida. La carn que es cria, els engreixos de les integradores a la Franja, a la comarca de Llitera, són totes cases de Lleida, de pinsos de Lleida. La fruita, a la cooperativa Actel, que no heu sentit parlar, que és una cooperativa de segon grau, i està integrat quasi bé tots els pobles de la comarca de Llitera, tota la fruita marxa per Lleida, marxa el blat, marxa l'ordi, marxa tot per allí. Hi ha una relació totalment lligada comercialment. Després compartim el Canal d'Aragó i Catalunya, que regue terres d'Aragó i tíssima. Hem compartit sempre, a part de la llengua, és una relació comercial estreta. Nosaltres hi estem veient en preocupació perquè últimament nosaltres anàvem a l'assistència sanitària, la teníem a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida, també podem anar a Barbastre, i estem veient que se mos està posant impediments per anar allí. O sigui, l'administració catalana està canviant el mapa sanitari i no són retallades ja, són privatitzacions directes. I estan intentant evitar, si és un problema, ells aduïssen que és un problema de compensació econòmica per part del govern d'Aragó, però qui patís les conseqüències som els residents a la Franja que tota la vida havíem anat a l'Hospital Arnau de Vilanova. Ja es van segregar, jo no soc religiós, però ja es van segregar les parròquies de la Franja, es van segregar i ningú va dir res des de Catalunya, i ara està passant amb la sanitat. Amb la sanitat està passant i és una cosa que nosaltres veiem amb molta preocupació. Un pas més endavant que fos la independència de Catalunya és preocupant per nosaltres per veure com quedarien les relacions aquestes que he dit comercials tan estretes i tan vinculades. Penseu que el president d'Actel, que he nombrat abans, no és un català, és fill del meu poble. O sigui, el president de la cooperativa segon grau més potenta de Catalunya és fill del Campell. És a dir, que hi ha una relació tan estreta, que algú hauria de pensar en anar explicant com se podria mantindre tot això, perquè nosaltres no volem perdre de cap de les maneres, ja dic que hem anat perdent molt, ni ens hem perdut que l'any 1833, quan se van fer les províncies, espanyoles, qui va defensar que Lleida fos capital, van ser molts pobles de la Franja, entre ells el meu, Tamarit, Binefa i fins i tot Montsó, que és on de parla castellana. Ens vam quedar fora, evidentment, se van crear les províncies i nosaltres vam quedar fora, vam quedar dins de la banda d'Aragó. I volíem, però Lleida és la capital natural nostra. Per tot, ja anem a comprar aquesta camisa mateix, me l'he comprat a Lleida. Ja anem a tot, ja anem a la sanitat que he dit abans. Hi ha unes relacions tan estretes, que hi ha la preocupació perquè algú ens pogués explicar què passaria en un cas hipotètic d'independència. No fos cas que ens anessin a posar els burots allà a la clamor d'Almacelles. Gràcies. I en aquest torn de paraula, l'últim territori al si de l'estat espanyol, també una situació molt tensa aquests últims mesos, des de fa més d'un any, principalment a nivell de la defensa del català a l'escola. Quina visió des de Mallorca sobre aquest procés a Catalunya? Quines són les vostres expectatives? Antoni Reus, batle de Santa Margalida a Mallorca. Bones a tots. Bé, moltes gràcies en primer lloc per haver-me convidat. La veritat és que estic molt content d'estar en aquesta taula redona amb tots els representants d'arreu dels països catalans. Bé, certament comparteixo un poc amb els companys del COI i de la Franja, un poc, jo diria més, un sentiment ambivalent, no? Un sentiment, per una banda, d'admiració i d'alegria pel procés que s'està duent a terme a Catalunya, perquè creiem en el dret a decidir del poble català i ens alegra molt la direcció que s'ha agafat i la força que està duent. Per l'altra banda, també, evidentment, veiem amb preocupació
què suposarà això per les Illes Balears, no? Tant des del punt de vista cultural com des del punt de vista econòmic també, vull dir, sobretot quan un vol les balances fiscals, pensar si ara estem en la situació que estem, dins un estat espanyol sense Catalunya, els balears es poden preparar. Però no només des del punt de vista econòmic, sinó també des del punt de vista cultural. No? Dins un estat sense el motor cultural que és Catalunya, per Mallorca i per Balears, s'espera una situació complicada. La veritat és que des de Mallorca aquests darrers anys s'ha viscut una situació molt complicada. No? Si Catalunya ha avançat molt dins aquest procés, a Mallorca també ha avançat el sentiment independentista, ha avançat, induït, estirat un poc per aquest procés, però d'altra banda s'està visquent una involució en tot el tema cultural i lingüístic d'aquests darrers tres anys amb el govern del senyor Bussà, certament preocupant. No? I des dels municipis, des de molts municipis de Mallorca i de Balears, el que s'està fent és intentar de qualque manera mantenir aquesta lluita per la identitat, per la llengua, en molts aspectes. Santa Margalida és un municipi de 12.000 habitants, dels quals un 45% només són nats de Mallorca, entre un 50 i un 50%, entre un 50 i un 55% de catalanoparlants. Dins un context així, que seria assimilable a la resta de Mallorca, l'educació és un tema bàsic. I desgraciadament tenim un govern que avances perfectament i el que ha anat és a destruir el sistema que hi havia educatiu d'ensenyament del català, el sistema que hi havia, les lleis que s'havien consensuat en els anys 80 de normalització lingüística, que asseguraven el coneixement del català dins l'administració, que asseguraven l'ensenyament del català a l'escola, el govern actual que tenim a la comunitat autònoma ha anat contra tot això. I aquí estem els ajuntaments, molts dels ajuntaments de Mallorca, intentant fer front a tota aquesta endenada. Intentant fer front, per exemple, si el govern Bussà va decidir deixar l'Institut Ramon Llull, a Mallorca han creat la xarxa a Mallorca i a Balears, perquè hi ha representants de totes les illes, s'ha creat la xarxa de municipis per Ramon Llull, semblant-se a la que ja existia en el País Valencià. Què fem? També, si encara que el govern ha estipulat que per l'accés a l'administració pública no serà requisit el català, excepte que se justifiqui ha d'estar molt justificat que ha de ser un lloc d'atenció al públic, el que feim els ajuntaments és exigir el català en els empleats públics, perquè és una qüestió bàsica. Tenim un estatut d'autonomia que ens garanteix el dret a dirigir-nos a l'administració en català. I no estem exigint, per el govern balear, no és necessari exigir el català als funcionaris. Estem en una situació que era una cosa que no se discutia des dels anys 80 i que hi havia un acord en aquest sentit que s'ha trencat. En petit atacs també és el tema de sabeu que hi va haver la polèmica a les escoles amb el tema de llaços, de llaços quadribarrats. Llaços quadribarrats han sorgit com una reivindicació, no, de la llengua. El que fa el govern de Bussà és fer una llei que diu que els símbols estan prohibits en els centres educatius. Hi ha un símbol com un llaç quadribarrat quan s'ha estat un element, les quatre barres un element que forma part de la majoria d'escuts dels pobles de Mallorca, quan és un element que en celebracions festives sempre habitualment i sempre s'havia emprat per part de governs de tots els colors polítics.
I d'ara, allò, per govern de Moussat, representa una espècie de símbol extern, que no és nostre. I bé, bueno, tampoc no vull seguir comptant aquí totes les penes que patim, perquè pareix que venim a plorar. Però simplement és, des de Mallorca estem en un procés ara de resistència, de seguir amb atenció el procés de Catalunya, però evidentment nosaltres estem en una altra situació un poc més complicada, però va, també som optimistes. Gràcies. Anem contrastant visions i ara des de l'únic territori independent que no ha necessitat consulta, Andorra, un territori que vist de fora sembla de poca porositat, quin és l'impacte, quina és la visió? És que es parla del procés a Catalunya? És que Andorra, país independent on el català és l'única llengua oficial, té encara de treballar des del municipi per integrar immigració, per estimular l'ús del català? Maria Rosa Ferrer, cònsol major d'Andorra la Vella. Moltes gràcies. Bé, jo el que intentaré és indirectament donar resposta a totes aquestes qüestions i intentant explicar el ja recorregut de les parròquies d'Andorra i sobretot el reconeixement internacional d'Andorra, que malgrat el que es pugui pensar no ha estat gens fàcil, i plantejar-ho com a contrapunt i intentar tenir tots unes altres perspectives. El fet que Andorra fos reconegut internacionalment com a subjecte de dret internacional, una cosa que sembla que ho hem tingut sempre, no és evident. No ho tenim fins l'any 1993, en què Andorra entra a ser membre de ple dret a les Nacions Unides, tot i que venim d'un llarg recorregut del segle XIII des dels pariatges, en què tenim un territori, una cultura, una població, unes institucions pròpies i una teòrica independència, però no teníem veu, no teníem res a nivell internacional. Fins i tot dificultats per moure'ns pel món amb un passaport andorrà i havíem d'anar amb passaports de protectorat francès. Vull dir, aquesta, malgrat el que es pugui pensar, és la realitat d'Andorra. I tot això perquè Andorra s'ha mantingut sempre neutral al llarg de la història davant dels grans conflictes que hi ha hagut i sobretot a Europa, i que són els que han acabat configurant els estats-nacions com els entenem avui en dia. Al mantenir-se neutre, Andorra havia quedat amb una mena de llim jurídic, legal, que mai havia estat. Vam intentar, sota la sindicatura del síndic Cairat, síndic és el president del Parlament a Andorra, del síndic Cairat, just després de la Primera Gran Guerra, Andorra va intentar entrar a la Societat de les Nacions i no se'ns va permetre. Més tard, amb el primer Consell Executiu que es crea amb el govern Ribes, s'intenta entrar a l'Organització Internacional de Telecomunicacions i tampoc ho aconseguim. Arriba el vot que ens faltava per poder-hi entrar, va arribar tard. I els analistes polítics de l'època deien que havia estat volgut. No us podem dir que no, però tampoc us ho podem posar fàcil. I realment no és fins que entrem a les Nacions Unides l'any 93 que aconseguim tenir el reconeixement d'estat com a subjecte de dret internacional. Crec que això és important, perquè després de 7 segles d'història d'independents, doncs no està malament, no? Dic això perquè un cop ens trobem en aquesta situació, sabeu que ens trobem tots en un món globalitzat, cada vegada les regles del joc són més estretes i no cal que amagui que a Andorra també estem en un procés en aquest moment immersos en la lluita contra els paradisos fiscals. Andorra era un paradís fiscal fins ara i per tant estem molt pressionats, que jo crec que també les regles del joc ha de ser així per la pau mundial, pel bé de tots, i que estem disposats i s'ha de fer-ho, i personalment crec que hem de fer molt bé els deures, però ens trobem amb canvis molt profuns també en aquest moment. Estem pendents de poder acabar de negociar i firmar un CDI, un conveni de no doble imposició, amb Espanya perquè les empreses andorranes puguin exportar, treballar al món, però que també de fora puguin venir a treballar a Andorra sense ser penalitzats fiscalment.
Aquí hi ha el procés aquest dels convenis de doble imposició, com dic, amb Espanya, França, Portugal, Luxemburg, Bèlgica, etc., que ens porta a plantejar-nos un nou sistema econòmic d'Andorra per poder tenir una qualitat de vida, que la gent pugui treballar dignament a Andorra i guanyar-nos la vida en benefici de tots els ciutadans, que finalment des dels municipis un dels objectius fonamentals que tenim és millorar la qualitat de vida o preservar-la dels nostres conciutadans. Dic tot això perquè és important el paper, el reconeixement internacional. És important saber que les regles de joc cada vegada són més estretes i són més interdependents tots plegats, que marge d'actuació cada dia el tenim menys, i és important saber que això finalment per als municipis és una gran oportunitat. Andorra la Vella és la capital de l'Estat, i com a capital, i a més nosaltres ja per una vocació política, recolzem molt tot el que és la participació internacional i entenem que necessitem tenir molt bona relació entre els municipis propers a l'entorn nostre geogràfic, tant com amb organismes internacionals. A títol d'exemple, feines que hem fet des d'Andorra la Vella és presentar darrerament la candidatura transnacional amb tots els territoris del centre del Pirineu, amb la Franja, bueno, perdó, amb Aragó, amb tota la Ribagorça, França, la part de l'Uixong, i Andorra la Vella, i liderada per Andorra la Vella, la candidatura a l'UNESCO de que sigui declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per l'UNESCO, el que són els focs al solstici d'estiu al Pirineu, Falles, Aros i Brandons, que sabeu el problema que hem tingut amb València, amb la comunitat valenciana, a l'hora de presentar el nom de Falles a l'UNESCO. Suposo que tothom n'és coneixedor, però en tot cas, nosaltres com a Estat, què podem aportar? Podem aportar, hem liderat la candidatura, compute per Andorra, no compute pels altres territoris, ni per França ni per Espanya, ho tenim allà i finalment nosaltres, si fem Falles, Aros i Brandons a la part central del Pirineu, queda claríssim que la nostra cultura, la nostra forma de vida és la mateixa. Vull dir, tenim les mateixes arrels i fem pràcticament el mateix. Vull només remarcar dues coses. Participem també amb d'altres organismes. Una és els poders locals i regionals del Consell d'Europa. Sabeu que també Andorra va tindre la presidència del Comitè de Ministres del Consell d'Europa el primer semestre de l'any passat. I aquí doncs, ens permet mantenir relacions, veure altres experiències, compartir, és fonamental. I hi ha un organisme del qual personalment també me'n sento com molt orgullosa, no? Perquè treballem molt bé i a més ens dona una visió del món molt més àmplia, que és la Unió de Ciutats Capitales Iberoamericanes. Som membres de Predret, del costat de la península Ibèrica hi ha Lisboa i Madrid, i Barcelona, que té l'estatut d'observador. Participem activament en tot Iberoamèrica, en tot Llatinoamèrica, i ara hi ha l'assemblea plenària el mes de setembre, el mes que ve, a Buenos Aires, i se'ns ha demanat de presentar la candidatura per ser capital de la cultura iberoamericana per al 2016. Jo crec que si Andorra la Vella tenim com a capital d'estat, tenim oportunitats de sortir. Quan sortim des d'Andorra la Vella, la nostra vocació és treballar conjuntament amb tot el territori, sobretot el Pirineu Central, amb tots els nostres veïns. Si nosaltres sortim i posem Andorra al món, posem el Pirineu al món i posem el català al món, però és que si surt el Pirineu també ens posa Andorra al món. Per tant, jo crec que avui en dia en un món globalitzat el que hem de fer és treballar junts i intentar promocionar-nos molt més enllà, amb visions molt més globals, per donar-nos realment a conèixer. Tot i això, ja per acabar, perquè si no em faré molt llarga, no és fàcil trobar l'encaix dels petits estats en un món cada vegada molt més globalitzat, però també us he de dir que l'esforç val la pena. Per cada part de sobirania que es dilueix, en pot sorgir una nova oportunitat de projectar la nostra singularitat al món. I aquesta tensió profitosa entre els grans corrents globals i les espurnes de creativitat locals i és on hi hem de trobar el nostre futur tots els territoris. I jo només vull acabar per dir que la configuració dels estats al segle XXI no s'ha de produir com s'ha produït en el passat, que era per la força de les armes,
sinó que la configuració dels estats al segle XXI s'ha de produir per la força de les urnes. I és, vull acabar amb això ja. Gràcies. I últim territori, Catalunya Nord, que potser no sé si suma a les dificultats de tots els altres. Aquí, evidentment, no es tracta ni de consultes ni de canvis institucionals, encara que el seu futur pot ser incert, ja que es perfila a l'horitzó un reagrupament de les regions a Llengua del Rosselló, en la qual pertany a Catalunya Nord i Migdia Pirineus. Es parla també de modificacions de l'administració, de la divisió administrativa del departament, amb modificacions de les competències dels Consells Generals d'aquí uns quants anys. Bé, com un municipi de Catalunya Nord pot contribuir a mantenir la llengua, la cultura? Potser l'experiència, el cas d'un municipi del Vallespí, Prats de Molló, i ben segur que Prats de Molló és un dels municipis de Catalunya Nord més lligats a la resta, de l'altre costat de l'Albera, ja que si d'un costat hi ha Molló, a Catalunya Nord hi ha els Prats de Molló. El ball de Prats de Molló, Claudi Ferrer. Bon dia a tothom. Nosaltres la independència ens preocupa com tothom, però el que ens preocupa més és de tenir més relacions amb Catalunya Sud. A Prats de Molló provem de tenir una cultura catalana, però la llengua, com ho sentiu, no tenim ensenyament de català i volem treballar sobre la cultura catalana encara més que el que fem ara. A Prats de Molló tenim festes, tenim com se diu? professional de turisme que parla en català, però no tenim prou relacions amb el Catalunya Sud. I el que volem fer és desenvolupar amb el Catalunya Sud el que podem. L'Helena Gual va presentar tot el que fem a Prats de Molló i que té relacions amb la cultura catalana. Tu veux le micro? Un? Va bé. Doncs, Prats de Molló. Coneixeu el municipi de Prats de Molló? És el més extens de Catalunya Nord, amb 14.500 hectàrees. Prats de Molló és el primer poble de Catalunya Nord, un cop passat al Coll d'Ares, venint de Camprodon, passant per Molló. Res no ho indica la carretera. Només s'assenyala Ceret a 40 quilòmetres i Prats M. Prats de Molló té un passat històric molt ric i sempre lligat a la història dels països catalans. Prats de Molló va ser la segona vila de Catalunya Nord amb una indústria del drap i va tenir privilegis heredats dels reis i comtes catalans. Té actualment uns 1.000 habitants. Prats de Molló va ser un dels escenaris dels fets de resistència a l'ocupació francesa amb Josep de la Trinxeria i la Guerra de la Sal. Se va donar el nom de Josep de la Trinxeria a la plaça de la Vila l'any 1971. Aquest any 2014 s'ha iniciat un espectacle per explicar la Guerra de la Sal amb un públic exclusivament francès i desconeixedor de la nostra història. Els catalans del sud ho coneixen, ells? Prats de Molló va acollir Jacint Verdaguer, que segurament va trobar la seva inspiració literària per escriure Canigó i el barretinaire de Prats de Molló durant les seves estades a Prats i a la Presta.
Jacint Verdaguer té un monument des de l'any 1979 i se proposarà a partir del 2015 per a la Festa del Llibre de l'Estiu un concurs de poesia en català i un concurs de relats sobre el Vallespí en record de Carles Bosch de la Trinxeria, natiu de Prats de Molló. A veure si arriben textos d'arreu dels països catalans. Prats de Molló va acollir Francesc Macià quan, des de la Villa de Nice, va voler organitzar la reconquesta de Catalunya contra la dictadura de Primo de Rivera, esdeveniment conegut com els Fets de Prats de Molló. Des de l'any 1990 hi ha un monument recordant els Fets de Prats de Molló. Cada any, a l'octubre, té lloc uns actes de commemoració. Hi heu vingut alguna vegada? Des de l'Ajuntament se vol modificar l'espai per acollir millor als visitants i, sobretot, fer possible que els habitants de Prats participin també als actes. Prats de Molló va rebre, com va poder, el pas dels refugiats, 100.000 persones fugint la Guerra Civil al febrer de 1939. La violència dels esdeveniments del febrer de 1939 han deixat rastres al poble. Des de l'any 2002 hi ha un monument al Coll d'Ares per on van passar part dels homes, dones i infants que fugien als franquistes. També es va obrir el camí de la retirada on, cada any, és l'ocasió pels catalans del nord i del sud de fer la caminada resseguint el pas dels refugiats. Al cementiri hi ha també un monument per a recordar els homes que, ferits, van morir a Prats després de la retirada. Pau Casals va donar un concert per a recollir diners per a construir un monument a Prats en record dels refugiats. El Consell Municipal de Prats de Molló, l'any 1951, el va fer ciutadà d'honor. El 17 d'agost de 2014, fa una setmana, a motiu del 75è aniversari de la retirada, l'Ajuntament de Prats ha donat el nom de Pau Casals a una placeta del poble. Prats de Molló té un patrimoni cultural propi que vol conservar. El més emblemàtic és la seva festa de carnaval amb la festa de l'os, les disfresses, els balls. Hi podeu venir. Una festa popular on tot el poble participa. L'alcalde, el tinent d'alcalde, l'alcalde aquí, el tinent d'alcalde aquí i abans l'Antoine que tots coneixeu aquí a l'universitat. Fins i tot Joan Amades, en el costumari, se va interessar a les nostres festes. L'alcalde fent dos. Prats de Molló és encara actualment l'únic poble a Catalunya Nord a ballar el contrapàs. Només ho ballen els homes del vilatge per a cada festa. Llàstima que en la trobada dels contrapassos vius dels països catalans no s'hagi convidat Prats de Molló. El poble ha sabut conservar, integrar i recuperar festes que formen part de la nostra identitat col·lectiva. Sant Jordi, Sant Joan, Calçotada, Correfoc, Goig dels Ous. Ho fem amb l'ajuda d'associacions com Arrels, Aeronau de Baó, Tradicat, Terra Nostra, l'Universitat Catalana d'Estiu i altres. Una festa no té sentit a Prats de Molló sense sardanes, sempre amb una cobla i la gent del vilatge ballant. És un moment de convivència amb la gent de la Ripollès i de la Garrotxes que no saben acollir també a les seves festes. Prats de Molló va ser ciutat pubia de la sardana l'any 1982. Realitzacions, millores i projectes. No vol avançar. Prats de Molló té els noms de carrers i de llocs en català. S'intenta que cada nom nou tingui una referència a la nostra cultura. Avinguda de la Retirada, Espai Pau Casals, giratori dels Països Catalans aviat.
Josep de la Trinxeria i la seva dona han estat triats per a ser els gegants del poble. S'haurien de fer trobades geganteres amb el Ripollès. Aquest projecte s'emmarca dins una voluntat de participació dels joves en els actes culturals. Pres de Molló vol apostar sobre l'ensenyament dels instruments de música catalans per a tots. S'està finalitzant el giratori de l'entrada de Prats, que se dirà giratori dels països catalans, i que lluirà només una senyera per a recordar als catalans del sud que aquí encara se parla català. La rehabilitació del cinema del poble permet de tenir una programació de cinema en català, només un cop al mes, millor que res. Girona va acollir la primera d'una de les pel·lícules dedicada a la nostra festa durant un festival de cinema. Pel·lícula que vau veure fa dos dies aquí a l'universitat. El poble de Prats de Molló no ha dubtat mai en participar en els actes més significatius de la nostra vida cultural, l'IPDEP o petonejada a Perpinyà, Vinya Catalana. Des de fa alguns anys, uns joves han muntat una ràdio que només emet sobre el poble i a l'estiu, Ràdio Xipots. Se fa rifle en català, malgrat algunes reticències. Què seria una vida a Prats sense l'excursionisme? Hem acollit dos cops la plec excursionista dels països catalans. La penya del Barça, l'equip de rugby, guanyadora dels últims dos cops del... Ah, no, del trofeu de Catalunya. De Catalunya. Les curses pedestres entre Camprodon i Prats, la colla Costa Bona. Per què se caldria trobar amb els catalans del sud, si no fos per això? L'Ajuntament de Prats té molts contactes amb els veïns de la comarca veïna. Aquests contactes se volen intensificar a nivell cultural i econòmic. També cal esmentar les relacions privilegiades amb els bombers de Camprodon. Aquí són maniobres entre els dos pobles. S'està treballant sobre un conveni de cooperació cultural, esportiva i econòmica amb l'Ajuntament de Barcelona. Es firmaria abans del final de 2014. Per fi, una capital que s'interessa per un petit poblet. Prats de Molló té les dificultats d'escolarització dels mainatges en un poble de muntanya, amb, a més, la dificultat de fer català a l'escola. Allunyament, pocs alumnes, poca estabilitat de l'equip de mestre. Se va pensar obrir una classe en català i no se pot fer, perquè la classe seria enviada al poble veí per a poder ajuntar alumnes. Com fer català a l'escola? Malgrat molts comerços amb el nom en català, no tothom pot rebre el client parlant català. I no tots els catalans del sud entren a les botigues parlant català. Caldria cursos de català als adults, caldria la catalanització de l'acull del turisme dels catalans del sud. L'ajuda d'organismes transfronterers de les cambres de comerç haurien de permetre de captar un públic que no coneix Catalunya Nord. Per a millorar les relacions amb els altres pobles dels països catalans, Prats de Molló està preparant una trobada dels municipis que se diuen Prats. Falta de res. Prats de Molló ha iniciat uns lligams amb els pobles concernits per les festes al voltant dels ossos en el marc dels països catalans. I un grup de Prats va anar a fer un viatge al poble de La Mata, als Ports. La música és un element fonamental en la vida del poble. Espectacle, formació dels joves, participació de tots. Malgrat les dificultats financeres, malgrat l'allunyament, malgrat el poc públic, mantenim cultura catalana. I un any es van pagar la plateria. Prats de Molló votarà pas el 9 de novembre. Prats de Molló construeix els països catalans a poc, amb l'amistat, compartint vivències dia rere dia i amb moltes dificultats. No heu de descuidar els catalans del nord. Gràcies.
Moltes gràcies. El que tenim també a Pres de Molló, i en francès Manen ho dirà un mot aquí de sus, és el centre del país d'art i d'història transfrontalier del Vall de Ter i del Vall del Tec. Voilà. Moltes gràcies a tothom. Gràcies per aquesta il·lustració exhaustiva del que pot fer un poble a Catalunya Nord amb tossuderia i voluntat. Bé, no tots els municipis de Catalunya Nord, evidentment, tenen aquesta varietat, aquesta riquesa a nivell de la cultura catalana durant tot un any, però sí que molts podrien gaudir i podrien testimoniar d'aquests lligams forts amb la història de Catalunya, Perpinyà, Prada mateix, Codalet amb Acuixà, Rià, Argelès i Sant Cebrià amb els episodis sobre la retirada, el poble de Salses i molts més. A Catalunya Nord hi ha també una associació de municipis que reuneix el conjunt dels batlles i adjunts dels 226 municipis de Catalunya Nord, i no sé si al sí o al marge d'aquesta associació s'ha creat fa poc un sindicat de batlles declarant-se a favor del català i de la part occitana del Departament dels Pirineus Orientals. Tenim aquí amb nosaltres, per cloure aquesta primera tanda d'exposicions, Francesc Manent, que és batlle de Sant Andreu de Sureda i president d'aquest sindicat. Quina és l'ambició del vostre sindicat? Què pot fer un municipi per recuperar la llengua, la cultura, la seva història, la seva identitat, i per lligar, tenir lligams amb municipis de l'altre costat de les Alberes? Francesc Manent. Gràcies, bon dia a tothom. Primer us vull dir que sóc molt content de ser aquí avui i que és un plaer de ser en una taula on tots els alcaldes parlen català. Això és un somni per nosaltres aquí, perquè som una minoria. Doncs hem sentit parlar, l'Helena ens ha presentat l'exemple de Prats, dic bé l'exemple, és a dir que el que vos ha dit a Prats ho trobem en molt pocs llocs. I el problema nostre aquí és que catalans, els que parlem català, som una minoria. Cal saber que si des del Tractat del Pirineus hi va haver lluites per mantenir el català, a la fi del segle XIX, la República Francesa va tot fer per matar el català com volia matar totes les llengües minoritàries que existeixen a França. Era una època on hi havia aquesta voluntat a França que tothom parlés francès. I això va durar anys i anys. I l'exemple, el més terrible, que hi havia aquí, és un poble on hi havia mercat, soia propa, parli francès. Sigueu nets, parleu francès. I això és dramàtic, que s'hagi pogut escriure coses així. La dificultat ha anat continuant per una raó ben senzilla. Som al sud de la França. Som el país on te fa més sol, de França, quasi, on els hiverns són més dolços, on hi ha el mar. I doncs primer van ser els turistes que van venir aquí, de més en més nombrosos, i vinguent aquí van decidir de construir, de viure aquí, fer la llur casa, venir aquí quan serien jubilats. I la cosa ha anat seguint també amb gent que no tenen treball avui en llur poble del nord de França i que veuen que aquí fa molt més bon temps i diuen, bé, si anem al sud, potser no tindrem tant de gastos per no escalfar l'hivern. I doncs fa que avui els catalans aquí, sent ben bé, som una minoria els que parlem català. La llengua va començar a patir, diria, cap als anys 50, 60. Jo
quan anava a escola, encara els nens parlaven català i el mestre ens escridassava com parlaven, i eren en un poble també català, que és Ceret. I ja les nines, elles ja parlaven molt més francès. Hi havia una diferència entre els uns i els altres en aquella època. I doncs això s'ha anat fent de més en més greu, també perquè cap als anys 60 les forces vives del nostre departament, els joves, molt joves, van partir a treballar ells al nord de França, treballar a París, Lyon, Marseille. Per què? Perquè era molts joves, aquí l'agricultura patia, no hi havia forces empreses, i la sola manera era de venir a entrar en l'administració. Molts joves, per ser funcionaris, partien a treballar pels trens, pel correu, per totes les administracions, partien lluny d'aquí. Era molt més fàcil a l'època de partir aquí, de partir per ser mestre d'escola a París, o que ser mestre d'escola aquí, perquè aquí on calia passar per l'escola de mestres, i per anar a París només amb el BAC a l'època, i fins abans amb el brevet, es podia ser mestre d'escola. Doncs la situació del català ha anat sent de més en més difícil, de més en més, i la llengua s'ha anat perdent. Us he dit, Prats és un exemple, però molts pobles han descuidat deixar el català. Si prenc l'exemple del poble on soc alcalde, som 3.200 habitants i som màxim a comprendre català un mil·lenat i a parlar català pot ser 5 o 600. Som a Rosselló, a bord del mar. Això també s'explica. Doncs, situació difícil amb l'escola. Vaig ser conseller pedagògic de català cap als anys 80, que se va començar llavors a fer una hora de català per les escoles, per certes escoles. D'aquí van néixer les classes bilingües, després. I aquí és aquí que tenim avui l'esperança, perquè cal pas ser pessimistes, cal sempre mirar de tirar endavant. I doncs, quan se van crear les classes bilingües, la primera cosa que me'n recordo, l'inspector d'acadèmia va fer una enquesta, perquè es pensava que ningú no voldria entrar en classe bilingüe. I va dir que li van demanar de fer una enquesta per saber si hi havia, per totes les escoles, si els pares volien que els nens anessin a l'escola bilingüe. Va ser una sorpresa. Si ho hagués sabut, aquell home mai hagués fet l'enquesta. Perquè hi havia quasi, a l'època, si tinc bona memòria, 80% dels pares que volien que els nens anessin en una classe bilingüe. L'esperança és aquí. Han anat avançant, hi ha de més en més classes, però no ens hem lluny del que caldria. Quan veieu que enguany en el poble d'Elna els nens van haver de sortejar per poder entrar en classe bilingüe, perquè hi havia molt més pares que volien que els nens anessin en bilingüe que en classe monolingüe, i doncs, com que no hi havia plaça per tothom, van haver de sortejar. Quina llàstima. I llàstima al mateix temps, prova que hi ha un interès per tothom. I si a una època el català no semblava important, el fet de l'obertura de les fronteres, el fet que avui hi hagi de més en més contactes amb el sud, el fet que també la llengua catalana ha tornat a trobar un estatut des dels anys 70, doncs aquí hi ha hagut una nova consideració pel català. Consideració, però això no n'hi ha prou. I quan mirem el treball que es fa pels pobles, veiem que hi ha molt pocs pobles. Per exemple, a França tenir un dret és tot a fet normal, lògic, que es pot fer un casament en català. A Catalunya Sud el casament és el jutge, aquí és l'Ajuntament, i doncs tenim dret a França també a fer un casament en català. Però quan som els alcaldes que hem fet casaments en català? Pot ser,
potser mira, es comptarien amb els dits, amb els dits de cada mà. Som molt pocs aquí haver gosat. I per tant, és la llei. I d'altres no ho han fet perquè no saben què es pot fer. I és aquí que ven els primers problemes. Hi ha una utilització del català que es pot fer malgrat les dificultats pels ajuntaments i finalment no es fa res. I doncs és d'aquí que d'aquest constat de la dificultat doncs, que tenia la llengua catalana que un grup d'alcaldes que feien part de la comissió de català a l'associació d'alcaldes, alcaldes, tinents d'alcaldes, regidors, van decidir de crear un sindicat per la promoció de les llengues catalanes i occitanes. El problema de l'occità és una mica, és també com per vosaltres, la gent del sud, el problema del Vall d'Aran. Hi ha una part, petita part, que parla occità dins del nostre departament i ens va semblar important de no descuidar aquesta gent, donc, que hi hagi accions pel català, però també per l'occità, que també és una llengua com la llengua catalana. A l'època de la mundialització tenim el dever de defendre totes les llengues. Doncs, crear un sindicat per la promoció de la llengua catalana no va ser una cosa fàcil. No és una cosa fàcil, perquè el sindicat s'ha creat, però avancem molt a poc a poc. Amb el primer any van arribar a 92 ajuntaments, sobre 226, si tinc bona memòria, que hi ha aquí. És poc. Vam fer l'assemblea, el comitat sindical a Prats enguany. Bon, estem ara n'hem recuperat 6 més. Me cal saber que una vila com Perpinyà, per diferents raons, no és en aquest sindicat. Que aquest sindicat funcionem tots sols, no hem tingut ni un cèntim d'ajuda de la regió ni del departament, perquè aquí també hi ha problemes polítics del departament. Sent pocs, i encara és difícil que tothom es posi d'acord per defensar la nostra llengua. Cada any aquí sembla que certs en volen fer el llur hortet, que volen treballar tots solets. Doncs, dificultats. Bon, bé, anem avançant. Som aquí avui, hi ha el vicepresident i la secretària del sindicat aquí presents per dir que hem fet un pas, n'hem de fer molts. Havien anat a trobar els amics bascs per veure com ho havien fet ells, com ho havien adobat, i ells havien pogut arreu arribar en creant un GIP, un grupament amb el Consell General, on participava la regió, on participava l'Estat. Nosaltres, per ara, en 100 lluny, us dic, ens manca encara una colla de municipis a recuperar. Més, cal ser optimistes. L'optimisme també ve que la força de les accions transfrontereres. De més en més, aquí, els que visquim prop de les fronteres, som conscients de l'importància de treballar junts amb els amics del sud. I l'exemple millor que puc donar és el que van crear amb tot el Vallespí, tot el Baix Vallespí i l'Alt Vallespí, la vall de Camprodon i Sant Joan de les Abadesses, de crear el que es diu allà, que es diu, donc, és un label francès, que es diu País d'Art i d'Història, i obtenir aquest label no sols per una regió de França, ho van anar a defensar el Ministeri de la Cultura, hi havia l'alcalde de Prats aquí a París, van anar a defensar perquè era el primer, amb l'alcalde de Camprodon i el de Sant Joan de les Abadesses, era el primer País d'Art i d'Història transfronterer. Me direu, potser sembla poca cosa, no, és molt important. El dia que van fer la primera reunió a Prats, on ens van trobar junts amb els alcaldes de Cadaban aquí, i que van veure que era possible amb l'antic alcalde de Prats, que no és més ara, i van dir, sortint de la reunió, avui hem fet un pas molt gran. Tothom és d'acord per treballar junts. I
això funciona molt bé. Avui aquest país d'art d'història funciona per, doncs, per tot el que és turisme, cultura, etc. Accions també que se poden manar sobre el nivell europeu, això també ha permès, encoratja certs municipis a voler treballar de manera transfronterera, perquè es diuen, encara és un de, per exemple, els programes Interreg són uns dels rares programes que encara hi ha diners. I doncs pot ser que és important de treballar amb la gent del sud. També això hi fa. En fi, jo, per acabar, jo diré que aquí la situació és molt més difícil que el que he sentit tot el torn d'aquesta tarda, encara que sigui difícil per Mallorca, per València o per la Franja. Per nosaltres és encara molt més difícil perquè pensem a la recuperació de la llengua, doncs no hem de parlar, no hem d'anar més lluny, de recuperar la nostra llengua i la nostra cultura, però jo soc persuadat que amb les generacions futures hi arribarem, perquè és la llengua catalana, el català, és la nostra història, és la nostra vida. Gràcies a tots. Bé, gràcies. Doncs com haurem notat, molta varietat de situació, en situació molt contrastada, molts nivells diferents. Abans de deixar la paraula al públic, un petit torn de taula ràpid amb respostes breus, però unes preguntes que potser només es poden fer a la Universitat Catalana d'Estiu. Com els ajuntaments poden contribuir a donar sentit i consolidar la seva pertinença en els països catalans? Quin tipus de relació podrien mantenir els municipis dels països catalans entre ells? Són possibles les relacions entre les diverses federacions de municipis de cada territori dels països catalans? És que es pot pensar després aquests objectius en les eines, els intercanvis? Existeix un eurodistricte de l'espai català transfronterer, si més no sobre el paper, entre les comarques gironines i Catalunya Nord. Hi hauria manera de li tornar vida en aquest eurodistricte? És que hem eixugat totes les possibilitats que ens ofereix Europa en els diversos programes. Tenim la sort o la dissort de pertànyer en dos o tres estats diferents d'Europa. Podem sol·licitar programes Erasmus, Erasmus Plus i d'altres a nivell del transfronterer. Tenim eines al nostre abast. Només falta aquesta voluntat d'intercanvi. És que ho podeu contemplar des dels vostres ajuntaments, des de les vostres federacions? Qui es vol llançar? En Pere ens fa una mica de trampa perquè ens demana que siguem molt breus i ens fa una pregunta que demanaria una altra jornada monogràfica a la qual ara mateix no estem disposats, perquè veníem amb una altra idea. Però és veritat, tanmateix, que aquesta reflexió és obligada, que ens la posem. Col·laborem prou? No ho fem tampoc dintre del propi territori, dintre del propi Principat de Catalunya. Els ajuntaments no cooperem prou. Algunes vegades per restriccions administratives i polítiques, les lleis no hi acompanyen. O sigui, no cal assenyalar les dificultats, per exemple, amb la mancomunació de serveis, en alguns serveis que tenim alguns ajuntaments. Ja no parlem, doncs, si es tracta de territoris diferents i si es tracta de territoris de diferents estats. Per tant, aquí la dificultat de cooperació és colossal, tant com ho és la necessitat de cooperació. Amb les eines que hem tingut fins ara, això és molt complicat i difícil. I és bastant absurd que territoris propers, l'alcalde del Campell parlava de la Franja, però podríem parlar de territoris entre diferents estats, que tenen veïnatge, llaços familiars, economies dependents, no tinguin ni un sol dels instruments polític-administratius al seu abast que puguin influir directament en la seva realitat. Els tenen delegats a estats o a la pròpia Unió Europea. Això és un absurd. És a dir, això va contra el principi, diguéssim, de proximitat o, en fi, de subsidiarietat. No té sentit. Probablement, algunes dels dubtes que han plantejat col·legues en el sentit de que una independència de Catalunya podria anar en contra d'ell, jo crec que és exactament el contrari.
Una Catalunya amb eines d'estat no representaria una ajuda colossal, per exemple, programes europeus transfronterers. Claríssim. Perquè qui defensa els interessos davant dels programes europeus, doncs ja seria exactament directament un estat o algú que representi els interessos de l'estat català. I per tant, la possibilitat que municipis, el que assenyalava ara fa poc, doncs el company Manent, la possibilitat de crear espais transfronterers com una cosa, diguem-ne, èpica, si això hauria de ser el més normal del món. Ja no ens hauríem ni de plantejar que són espais transfronterers. Són espais geogràficament propers, que tenim realitats molt properes, malgrat que puguem penjar de barrets administratius diferents i que necessitem i volem cooperar, hauríem de tenir-ho molt fàcil. Això no és així i justament una de les raons per les quals ens disposem alguns a defensar la idea d'un estat català és perquè aquestes eines també les tinguem més a l'abast dels que no tenim. No sé si existeixen federacions de municipis a Mallorca, al País Valencià, al respecte que podríeu opinar o proposar en matèria d'intercanvis, què seríeu disposats a fer i amb què seríeu disposats a participar. Bé, com ja com he comentat abans, els valencians tenim una tasca important per retrobar-nos amb nosaltres mateixa, per recuperar l'estima a la nostra llengua, a la nostra cultura, allò que som. Des del punt de vista municipal, per exemple, una ciutat com Alcoi sí que vol i té la voluntat d'encetar o almenys d'intentar apropar instruments que puguen permetre col·laborar als ajuntaments dels diferents territoris dels països catalans. Encara que sigui una anècdota, és a dir, jo com a alcalde estic treballant a l'Ajuntament de Barcelona per a fer convenis en els que puguem col·laborar en projectes com el desenvolupament de Smart City, projectes culturals, educatius, perquè ens sentim identificats en allò que es fa a altres ciutats de Catalunya o d'altres indrets dels països catalans. Per tant, aquesta voluntat pot fer possible que canvi aquesta situació i que sí que es creen aquests instruments necessaris de col·laboració. Però, com deia al principi, el que és important és que al País Valencià, al seu conjunt, les institucions deixen de donar l'esquena a Catalunya, que aquest fantasma que sovint desperten de que Catalunya és l'enemic del País Valencià i de que el que volen és reconquistar-nos, això té que quedar darrere i poder establir una relació de cooperació que a més és necessària. Una ciutat com Alcoi ha fet una aportació i continua fent aportacions importantíssimes a la cultura catalana. Ahí tenim a l'Ovidi Montllor, tenim a Isabel Clara Simó, tenim a Sol Picó, tenim a l'autor del cartell d'aquestes jornades, que és el Toni Miró. És a dir, els lligams els tenim. El que n'hi ha que canviar és l'actitud que s'ha mantès al País Valencià durant massa anys cap a Catalunya. Bé, des de Santa Margalida, amb aquest aspecte, comentar dues experiències. Una més recent, que ja l'he apuntat abans, arrel de que el govern balear deixa l'Institut Ramon Llull, se crea per una vintena d'entitats locals de totes les illes, se crea la xarxa de municipis per Ramon Llull. No? Aquesta xarxa ja està integrada dins la fundació, i és un element de contacte i de participació per a la promoció de la llengua i cultura. I després també a Santa Margalida, concretament, tenim una altra experiència interessant, no tant en temes potser de cooperació, sinó més des del punt de vista cultural, que és el tema dels agermanaments. Bé, sabeu que en el País Valencià, l'any 1609, hi ha l'expulsió dels moriscs, hi ha una repoblació important amb molta gent de Mallorca.
i Santa Margalida va ser un municipi allà on especialment hi va haver molta migració durant tot el segle XVII, que va anar sobretot a la Marina Alta. Santa Margalida ja l'any 96 se va germanar amb el poble de Tàrbena, que ja sabeu que és un dels municipis del País Valencià que tenen l'article salat, igual que Mallorca, i també ens hem agermanat amb els municipis de Xaló i de Vall d'Ebo. Són tres municipis de la Marina Alta que van ser repoblats en gran part per part de mallorquins i sobretot per part de margalidans, per part de gent de Santa Margalida. Els agermanaments poden ser coses molt institucionals que aportin poca cosa, un agermanament s'aprova per part del ple dels dos municipis i hi ha una visita institucional, pot ser simplement això, o pot ser molt més. En el cas de Santa Margalida s'han fet visites, tot s'ha desenvolupat en un ambient més festiu, més proper, en trobades de moltíssima gent. Hem anat a vegades 120 persones de Santa Margalida en aquest poble de la Marina i han vengut també molta gent d'aquest poble a Santa Margalida. Cada any hi ha trobades, o nosaltres anem allà o ells venen a Mallorca. I això també, dins un context, un tema que no ha sorgit, però que ens afecta també al País Valencià i a Mallorca, que és el tema del secessionisme lingüístic, o de la qüestió de qüestionar la identitat, si el valencià és català o no és català, si el mallorquí és una llengua... Bé, tots aquests postulats del blaverisme i del gonellisme, que és un problema que tenim... Clar, totes aquestes qüestions, quan fas aquest tipus d'intercanvi i se troba gent de poble en gent de poble, i ajuden també a fer molta més consciència d'identitat, no? de que formen part d'una mateixa identitat, que compartim una mateixa llengua, i la veritat que és que per Santa Margalida això ha estat una experiència molt, molt enriquidora i que la recoman. I la recomanaria a tots els pobles que cerquin aquest tipus de germanaments, no és institucional, com de, sinó aquests que són molt enriquidors per al poble. Sí, el tema dels germanaments és interessant, però és a la vegada, a vegades pot ser una coartada, pot ser una excusa, i a vegades pot donar efectivament sentit. A partir dels anys 70 fins ara han florit molt els germanaments a Catalunya Nord, alguns molt formals, només intercanvis institucionals, d'altres més profuns, com per exemple el de Toluges i les Borges Blanques, que va ser un dels primers i que ha generat moltes complicitats entre les associacions i les poblacions respectives. Precisament, Francesc Manent, des de la vostra associació, el vostre sindicat, això ho podeu contemplar? És que seria possible multiplicar i donar més sentit i més contingut en aquests agermanaments. Vaig iniciar la presentació fent números. 947 municipis a Catalunya. Si fa no fa, una miqueta més de la meitat del conjunt dels municipis dels Països Catalans, exceptuant Andorra i l'Alguer, potser, seria possible, seria utòpic imaginar un pla, si no d'agermanament, de tutelatge, sense que hi hagi vassallatge, entre un municipi de Catalunya i un municipi de la resta dels Països Catalans en els anys a venir? Per això sí. El que em sembla és que hi ha... Us he dit les dificultats que tenim pel nostre sindicat. Us he dit que avui ben pocs. Us he dit que no hi havia Perpinyà, no hi ha Ceret, no hi ha Prada, les dues sota prefectures. Som més poblets que pobles grans. I doncs cal tot fer per mirar de fer venir tots els pobles, perquè hi ha tot aquest treball, com us he dit, que cal fer, n'he evocat que una part, tot el que toca la promoció de la llengua dins la vida de cada dia i passa per cursos de catalans
també pels adults, passa pels ajuntaments, perquè el personal dels ajuntaments pugui rebre gent en parlant català, etc. Doncs, cal cercar solucions perquè la gent vinguin justament en el sindicat, perquè els comuns vinguin amb nosaltres. I pot ser que el que dius dels agermanaments és una via molt interessant. Cal donar, diré que l'agermanament pot donar sentit a certs pobles de lo que és l'aprenentatge de la llengua, el que és la llengua. Anar dit pels pobles del sud on tothom parla català és mateix, és fer comprendre a certes persones que el català no és una cosa folclòrica, ni que el català és una llengua veritable. Donc, per això el que són els lligams per als germanaments són molt importants. I hi ha una altra mena de lligams que també aquí em sembla pot justament facilitar els agermanaments. Hem parlat de la retirada, hem parlat de la frontera. En siguem tots aquí nosaltres a Catalunya Nord a prop de la frontera, sabem tots que finalment hi ha molta gent aquí que per diferents raons té família, hi ha famílies de cada banda, per moltes raons econòmiques, etc. Hem parlat de tot això. I doncs, els lligams familiars poden ser a la base, justament, de la creació d'agermanaments. Un tal que té família i tal poble, podríem mirar de fer un agermanament. L'associació d'alcaldes del departament ha creat una comissió per afavorir justament aquests agermanaments. I ben cert que nosaltres, el sindicat, també hi treballarem. Més reaccions abans de deixar d'aquí pocs minuts la paraula al públic. Doncs unes precisions, unes valoracions breus, si us plau. Sí, a mi, si em permeten, només volia fer un apunt ràpid sobre els agermanaments i treballar conjuntament amb altres municipis. El que és evident és que en el món el que estem vivint avui en dia, si no treballem junts els municipis, estem cuits d'entrar allà perquè es planteja des del punt de vista polític la necessitat de supervivència dels propis municipis. Per tant, o ens ajuntem i tenim clar que hem de treballar junts o malament cara al futur, i quan en realitat pel principi de subsidiarietat som els més propers al ciutadà i els que millor servei i millor arribem al ciutadà. Per tant, dit això, amb el tema dels agermanaments, crec que són fonamentals, però també està bé el plantejament de dir pot ser els lligams familiars els que ens portin en aquest agermanament, però ha de ser sobretot les bases populars, la societat, la que ha de voler aquest agermanament. Perquè si l'agermanament es fa des de la política, no donarà cap fruit. Andorra la Vella estem agermanats amb Foix, amb Sant Pol de Mar i amb Valls, són els agermanaments. I tenim una excel·lent relació amb les Borges Blanques, que efectivament està agermanat amb Toulouse. I coincidim amb ells per les festes majors i tot. Però perquè aquests agermanaments, el cas per exemple de Sant Pol de Mar, es fa l'agermanament amb Andorra la Vella 25 anys després que les colles geganteres treballen junts des de... Van a totes les festes, on va una, va l'altra, però mai, diuen que és de Catalunya, les colles geganteres, que sempre, la que sempre ha estat junta des de que es van crear. I és gràcies a les colles geganteres que surt l'agermanament amb Sant Pol de Mar, i és un agermanament molt viu. Acabar això ràpid, és important el tema que comentàveu sobre els programes Interreg o les ajudes comunitàries. Dic que Andorra és membre fundador de la CTP quan es funda en el seu moment per aquesta necessitat de projecció internacional, però quan es crea el Consorci de la Comunitat de Treball de la CTP dels Pirineus, que s'entra a través dels... Hi ha programes que sí que es poden intentar aprofitar per desenvolupament del territori. Crec que això és important que es tingui present i que s'utilitzi més, perquè una mica la sensació que jo tinc és que potser no ens falta empenta en aquest moment de projectes, perquè clar, el fem de la frontera un camí està molt bé, que el fem, però necessitem més coses, hem d'anar a buscar més i aprofitar-ho més. Aquesta és la impressió que tinc, perquè
Andorra no és estat membre de la Unió Europea, ni ho podrà ser avui per avui, i possiblement tampoc no tenim capacitat per poder-ho ser, però per accedir a determinats programes necessites ser-hi, i si no hi ets, no els tens. I això crec que és important també que es tingui molt present com a reflexió. Sí, breument, des del Campell, a la Llitera. Bueno, jo he parlat abans de l'estreta relació que hi ha entre la meva comarca i Lleida, hi ha una simbiosi total i el tema dels agermanaments, hi ha pobles que estan agermanats de fa molts anys, hi ha pobles francesos, altres d'altres casos. Però jo el que vull ressaltar que les necessitats frontereres a vegades creen que la gent hagi de fer coses conjuntament. I penso ara en el Consorci del Congost de Montrebei, a dalt al Montsec d'Estall i Montsec d'Ares, que per necessitat d'explotar un espai natural s'han hagut de posar d'acord les dues administracions, les diputacions provincials d'Osca i de Lleida, i han fet un lloc turístic de primer ordre. També hi ha hagut col·laboracions per recollida de basures a dalt a d'escombraries a dalt a la Ribagorça i coses així. I ara mateix, jo mateix, el terme del Campell, que toquem amb el Menà i el Macelles, penseu que del terme meu, a la final del terme, al poble d'Almacelles, en línia recta hi ha 1,5 km. I vull dir que estem allí mateix. Llavors, jo ara estem pagant a l'Ajuntament del Campell un pantà de recs nous que està ubicat al terme d'Almenar. I l'Ajuntament del Campell, a baix, tenim unes terres comunals que són de la propietat de l'Ajuntament i hem de contribuir a pagar tot això. Vull dir que és una cosa, ho he dit abans, és que és indestriable de totes les maneres. Això ha de continuar i s'ha de potenciar i, de fet, el terme meu de baix de la part fonda està colonitzat pràcticament per gent del Menà i del Macelles. Això és una cosa de relació diària i de necessitat diària. És que és impossible que veïns no es puguin entendre. Gràcies. Gràcies. Des de la sala, si teniu alguna pregunta... Ramon Gual, Míscar. Sí. Molt bé, només unes petites remarques sobre els agermanaments, justament. Aviam, nosaltres, jo soc de Catalunya Nord, i en part de Prats de Molló. El que voldria dir és que, vist de Catalunya Nord, no podrem votar en el procés que s'està engegant i espero que triomfarà el sud. Doncs tenim moltes ganes que això es produeixi. I per nosaltres, que em penso que ho tenim clar, que segur que guanyareu, després hem de guanyar, començant de seguida la pròxima fita, és la independència dels països catalans. Però com ha dit el company, cada un ha de fer la seva pròpia evolució i el seu propi procés i el seu propi camí a l'interior de... Per afavorir això, doncs, la Universitat Catalana d'Estiu ha construït a Prada un centre transfronterer que es diu Vallroc, amb el nom de Pau Casals, justament per acollir a nivell de germanaments d'escoles el públic del primari, dels col·legis, dels instituts, de les universitats, tot l'any, obert tot l'any, i amb trobades de 4, 5, 6 dies amb alberg aquí, hi ha 96 llits, que és previst aproximadament per un parell d'autobusos, al mateix temps un del nord, un del sud, sempre en català, però també pot ser un de l'est i un de l'oest, és a dir, un de les Illes Balears i una escola d'Andorra. Per tant, hem d'anar per aquest camí, perquè la independència de Catalunya és una cosa, però hem de tirar cap a la independència del conjunt dels països catalans. Si no, no ens en sortirem. Vull passar el micro. Bon dia, Antoni Carné, president de l'Associacionisme Cultural. Fer unes reflexions que breument s'han comentat a la taula, i és que tots sabem que l'Ajuntament és l'administració més propera al ciutadà. Això és un valor important a tenir en compte. I una de les, justament penso que del millor comú a tots els països catalans és el model i la forta presència de l'associacionisme cultural. Quan parlo d'associacionisme cultural, en aquest cas em refereixo més en concret a la cultura popular.
Clar, la cultura popular la tenim molt extensa i el que és el Principat conformada en federacions, que no passa mateix arreu, però el que és important és que a tots els pobles hi ha aquelles entitats de cultura popular, pobles, barris, ciutats, etc. Justament aquests elements són ingredients importants a tenir en compte perquè són elements de germanament. La meva experiència em diu, per exemple, parlant d'aquí a Catalunya Nord, la Federació de Cors de Claver va fer una Federació de Cors de Claver que abarca, si no vaig equivocat, unes 24-25 corals de tot el territori i que tenen un pòsit importantíssim. Els repertoris majoritàriament són en català. Les corals, de per si, de la seva manera de ser, normalment són persones de mitjana edat, tirant una miqueta ja d'edat més avançada. I això fa que, tal com havíeu dit a la taula, que hi ha aquí arrelament de moltes persones jubilades, prejubilades, no tan sols de França, sinó també del sud d'Anglaterra, que fan estada aquí, s'han incorporat en aquestes corals. I això ha fet que aquestes corals s'hagin convertit en un centre d'aprenentatge del català, de la llengua catalana. Això és una obvietat, és una realitat que els mateixos municipis d'aquí no en fan cas, n'estan al marge. De la mateixa manera que aquesta pluralitat d'entitats que comparteixen actuacions des del Principat a les Illes, a València, arreu dels territoris i es fan intercanvis, també es fan a partir d'un denominador comú, que és la llengua catalana. I a més a més, compartint realitats i variacions del seu àmbit de la cultura popular. Jo el que diria als municipis és que aprofitin aquest capital humà, aquest capital cultural, justament per trobar aquestes fonts de germanament i per a més donar aquesta pluralitat dins del territori des de la cultura, perquè realment això sí que és un eix vertebrador de tots els països catalans. Gràcies, Enric Balaguer. Just al darrere. Sí, Enric Balaguer, Conflent. Doncs parlant dels agermanaments, una cosa potser que canviarà o que canviarà, que té pretensió de fer altra cosa i d'anar més lluny amb els agermanaments, és l'agermanament que s'ha fet, que és completament inèdit, que no s'ha fet mai a Catalunya i que no estic segur que s'hagi fet a Europa, és l'agermanament inèdit que s'ha signat a l'octubre passat entre la comarca del Conflent i la comarca del Ripollès. La comarca del Conflent com a comunitat de municipis del Conflent, que és una llei francesa que permet ara d'agrupar municipis. Aquest agermanament que pretén? Pretén que els municipis petits, que en tenim molts aquí al Conflent i que en tenen bastants també al Ripollès, també sigui involucrat, sigui integrat dins un agermanament més ampli, quan no podrien, com municipis petits, realment actuar en aquests intercanvis. I això és completament inèdit i ara el tirem endavant amb reunions del comitè d'enllaç. Doncs això és una novetat inèdita dels quals al Conflent estem bastant orgullosos. L'altra cosa que volia dir, el Pere va parlar de l'Eurodistricte, ningú ho ha comentat a la taula. L'Eurodistricte és una mica ara una mica parat. Jo voldria dir que l'Eurodistricte va més enllà dels colors polítics de qui governa d'una banda i l'altra, i és per això potser que s'ha parat. L'altre motiu pot ser de l'alentiment de l'Eurodistricte o de la parada de l'Eurodistricte entre les comarques gironines i el Departament dels Pirineus Orientals és potser que cada autoritat, cada entitat, la Generalitat de Catalunya, que normalment ha de ser el motor, posi al capdavant de qui se l'ha de portar, persones competents i persona amb ganes de tirar endavant aquest projecte, i al meu parer no és el cas actualment. Sí, gràcies. Havia vist mans aixecar-se, sisplau, privilegiem les preguntes, aprofitant la gent que ha vingut a la taula des dels diferents territoris. Si teniu alguna pregunta en concret i breu, gràcies. Més que una pregunta, és una proposta que
crec que és una idea que per brindar a la gent de la taula, la posaré amb un exemple. Estic molt d'acord, bé, Bartomeu un mestre de Falanich, poble de Joanot Colom, per Oliver i Domenge i Nadal Batla. Estic molt d'acord amb això dels intercanvis perquè fomenten el coneixement social, però de vegades el que són els agermanaments se situen a un àmbit polític d'un moment determinat i que després queden com una cosa, una declaració i un acte. Fomentar els intercanvis socials sí que em sembla molt bo, perquè el que més ajuda a esbaldregar l'esquarterament que patim és precisament aquest coneixement. I per no allargar-me només per traslladar una proposta, la faré efectiva de cara en concret a la Catalunya Nord. Mireu, a Mallorca hi ha tota una sèrie de llinatges molt habituals, molt normals, que corresponen a topònims. En diré alguns fets ara aquí a la correguda de pensament. No? Canet, Prat, Sureda, jo mateix som Sureda, Perpinyà, Vallespí, Rosselló, Corbera, Alanyà, Fillol, Soler. Per què és que aquests municipis no intenten vertebrar un sistema de convidada, de visita, d'acollida, evidentment cadascú pagant-se les despeses, però per brindar aquest coneixement, jo estic convençut que això podria tenir un cert èxit i crec que és una proposta que caldria que vos plantejàveu, sobretot a partir d'ara aquestes actuacions transfrontereres. He parlat aquest exemple més del Catalunya Nord, podria allargar-me més. Gràcies. Alguna pregunta? Sí. No sé. Bé, Miquel Arnau Díaz, president de la Federació Catalunya Nord. Cada ajuntament té el seu poder propi, no? I cada municipi, cada un de vosaltres pot fer més o menys el que vol. Però per damunt d'aquest poder propi hi haurà també l'altre poder, el poder de la comarca, que el poder d'altres comunitats, que amb exigències diferents a vegades. Doncs és aquí que hi ha un petit problema. Doncs la qüestió que jo em posi és que amb un estat nou, Catalunya, que aviat s'apunta, n'hi haurà prou per canviar els polítics que menen fins ara per poder anar a una altra cosa. Un, podria ser que sigui la societat civil de cada municipi que faci pressió perquè canvi la voluntat política de més amunt. Qui tindrà més poder, l'un o l'altre? Això és una pregunta que se pot posar, no? La pressió pot venir de la societat civil, és a dir, del municipi, o la pressió vindrà perquè Catalunya serà un nou estat i que el polític canviarà per poder anar a aconseguir altra cosa? No sé si algú pot contestar. Se m'ocorre dir que em sembla que són les dues circumstàncies. Sí. És a dir, la inevitable i saludable pressió ciutadana que s'exerceix en qualsevol, en aquests moments, diria, territori avançat del món. L'empoderament de la societat civil és un fet i, per tant, qualsevol país modern hi ha d'estar obert. I el segon lloc és que, evidentment, la construcció, la creació d'un estat nou no és un canvi de cromos de passaport, és sobretot construcció d'un sistema nou, un sistema el més modern, avançat i democràtic possible. Si algú vol afegir una cosa, si no ho deixarem per tancat. Bé, evidentment, la realitat la canvien els ciutadans, no? I la pressió ciutadana. El que sí que crec que pot canviar el procés que ha iniciat Catalunya, que no sé, jo no sé ben bé com acabarà, no? Però independentment de com acabe, la relació entre l'estat espanyol i la resta d'autonomia, la resta de nacionalitats a Espanya va a canviar. I Catalunya va fer que això canvi.
És a dir, el cafè per a tots que ha caracteritzat el desenvolupament autonòmic des de la democràcia, jo crec que això, tots tenen clar que això ja no serveix. I l'establiment de relacions bilaterals entre les diferents nacionalitats i el govern de l'Estat, jo crec que va ser el que va marcar el futur del País Valencià i d'altres territoris que vulguin avançar cap a majors cotes d'autogovern. Jo crec que això sí que va ser un abans i un després. És a dir, res serà igual independentment del que passi a Catalunya en tot aquest procés. Molt bé, deixarem així. Doncs, moltes gràcies als ponents per la vostra participació i em sembla que en aquest futur incert, on hi haurà modificacions en tots els territoris, em sembla que els municipis, és el meu punt de vista, romandran vigents perquè són insubstituïbles i que tindran treball per fer abans, durant i després de la consulta. Potser que sou veritablement els representants de la societat civil del món polític. Moltes gràcies.